El funcionament de la variant no ha solucionat el problema de la circulació a Mollet. L'ús intensiu del cotxe privat ha superat la capacitat de l'espai urbà i ha fet disminuir la mobilitat d'una part important de la població. Cal garantir uns desplaçaments més ràpids i eficaços i reduir el trànsit pesat del centre de Mollet. Crearem un servei de microbusos que amb una freqüència de pas constant uneixi els diferents punts de serveis i el centre de la ciutat. Ampliarem els espais peatonals i crearem un carril bicicleta que comunicarà les escoles de Mollet i els espais de lleure. A Iniciativa volem crear les condicions perquè les persones trobin a Mollet la satisfacció de les seves necessitats en educació, esport, cultura i moviment juvenil. Durant aquests 4 anys no hi ha hagut diàleg de la regidoria d'esports envers les entitats esportives de Mollet. Nosaltres volem recuperar el diàleg i la participació. És per això, esportistes de Mollet, que jo us demano el vot per Carme Coll, per Iniciativa per Catalunya. Soc Joan Antoni Salom i soc regidor de l'Ajuntament i dintre de l'agrupació d'Iniciativa per Catalunya. Una de les grans preocupacions que he tingut és la qüestió cultural. Iniciativa per Catalunya entén la cultura com a una font de realització de totes les persones d'un poble, de tot el ciutadà. Soc Mercè Soler, regidora d'Ensenyament. Des d'Iniciativa plantegem fer de Mollet una ciutat educadora. Per això potenciarem una escola pública de qualitat. Organitzarem activitats del temps lliure, com per exemple la 5 i 5. En definitiva, farem de Mollet una escola oberta. Potenciarem el desenvolupament integral de la persona. Prestarem especial atenció als problemes de la infància i la tercera edat, i a la lluita contra la marginació i les desigualtats socials. La verdad que vengo a apoyar a Carmen Coll, pero es un poco absurdo, porque Carmen la habéis tenido de alcaldesa. Y ser alcaldesa no es solo mandar en una ciudad, sino saber que manden todos, que todos participen, que participen los colectivos, que participe la gente. La gente que vive en la ciudad tiene que estar en los ayuntamientos. Por eso hay que votar de distinta manera. Yo creo que ahora hay más razón todavía para votar a Carmen Coll. ¿Por qué? Porque estamos viviendo una época en que las mujeres se nos han puesto unos valores un poco difíciles. Los valores de la guerra, de la valentía, los valores de la agresión, los valores del no diálogo. Yo creo que hay que recuperar el diálogo cotidiano, el diálogo de la ciudad, el diálogo en el que estamos todas viviendo todos los días. Por eso tiene que haber alguien que propicie ese diálogo, que lo lleve a las instituciones y que lo lleve a la vida cotidiana. Para eso, Carmen Coll, vótala. Gallecs, un espai verd que cal preservar per l'esbarjo dels ciutadans de Mollet. L'especulació econòmica i les necessitats d'expansió de la Gran Barcelona posen en perill l'existència d'aquesta zona natural. A més, la manca d'una adequada política de conservació està comportant una greu degradació de l'entorn. Encara hi som a temps. S'ha de recuperar Gallecs pels ciutadans de Mollet. Des d'Iniciativa per Catalunya defensem Gallecs, verd i agrícola. Iniciativa per Catalunya és una força que sube constantment. I aquest ascenso és obra de l'apoyo cada vez més important de la població. Però no solament és l'apoyo de la població, també depèn d'aquest ascenso de mujeres que han sabido luchar, participar y demostrar que están a la altura de lo que los tiempos están demandando. Es el caso de una gran dirigente de Iniciativa per Catalunya y de una gran alcaldesa. En estos momentos, hacer posible la unión de la gente y de una candidata que puede ser alcaldesa, que debe serlo, es obra del pueblo de Mollet. Y en este caso concreto, Carmen Coll.
Per Iniciativa per Catalunya, els ajuntaments són la institució més important de la democràcia. Per això reivindiquem més poder polític i més diners, més recursos financers, perquè els ajuntaments puguin solucionar els problemes més immediats de la ciutadania. En aquest sentit, cal que Iniciativa per Catalunya torni a governar Mollet. Ara, amb més raó, cal votar la Carme Coll. Mollet ha de recuperar el prestigi de ciutat. Som encara una ciutat amb moltes possibilitats. Iniciativa per Catalunya, us oferim un programa de transformació, un equip per governar, un equip que creu en la participació, en la suma d'iniciatives públiques i privades, en el consens, en la col·laboració i el diàleg de totes les persones i de totes les entitats. Només d'aquesta manera farem de Mollet una ciutat dinàmica, saludable i igualitària. Som gent amb empenta. Som gent que creiem que només amb la participació de la majoria podrem tirar endavant. Volem fer de l'Ajuntament de Mollet una institució forta, forta i alhora eficaç i a l'abast del ciutadà. És per això que comptem amb vosaltres. Voteu Iniciativa per Catalunya.